Hola, buscadors. Anem a parlar ara del node nord a la casa 7. Recorda que la casa és el que vens a aprendre, la missió kàrmica, no? Aleshores, si el tens en la casa 7, el node nord, significa que tens el node sud a la casa 1. Val? La casa 1 parla del qui ets tu. Què ensenyes de cara a fora? Si recordes, l'ascendent, i l'ascendent és allà on comença la casa 1, la casa 1, doncs, és hola món, jo sóc així. És la teva manera d'expressar-te cap en fora. Qui ets tu? Jo sóc així. Doncs la casa 7, això a la casa 1 és el que vas fer en una anterior vida. El node sud està en la casa 1, per tant, és el que vas fer en una anterior vida. Et vas ocupar molt de jo, de ser tu mateix, el qual està bé. Però ara vens a compensar, a equilibrar i, per tant, a fer el complementari. La casa 7 són els altres. Si abans era tot jo, ara tot és els altres. Tens que anar aprenent a col·laborar amb els altres. Aquesta és la paraula clau, col·laborar. La casa 7 es parla de parella. La parella, sí, vale. Per què? Perquè és la casa on aprenem a col·laborar. I, evidentment, amb una parella, com no col·laboris, durarà poc. Bueno, almenys que hi hagi una relació de dominància, que llavors ja és una altra història, però allò ja no és una parella correcta, vale? Una parella són dos iguals que viuen junts, amb els mateixos drets i obligacions, i caminen junts en la vida, de manera voluntària i conscient. Vale? Col·laboració. Per això se't diu, ei, vens a col·laborar, no solament en la parella, la col·laboració és amb tot. Per tant, si muntes un negoci, per exemple, no el muntis sol. Mira de muntar-lo amb socis, per exemple. Per què? Fer-ho sol ja en saps. Clar que sí, ho vas fer amb l'anterior vida i ara et sents capaç, perquè n'ets, però no és el que vens a aprendre ara. Per tant, l'ànima no t'ajudarà si fas coses tu sol, i en canvi sí t'ajudarà si fas coses en col·laboració. A nivell de feina, per això se'n diuen socis, a nivell de parella, tenir parella és important per tu. No, és que no t'agrada, no m'agraden, me van malament, tinc problemes. Vale, has d'aprendre, però és això el que et convé. La col·laboració, bàsic, és la teva lliçó per a aquesta vida. I és el que t'ajudarà a ser més feliç i a que les coses funcionin. Si tens dubtes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.